Es m'encanta el videoclip de presentació del disc Viu del nou treball musical del cantant menorquí Cris Juanico. Mostra els paratges més idíl·lics i naturals de la seva Menorca natal. Un disc carregat d'optimisme i d'històries vitals, de superació i d'amor, a mig camí entre el folk i el rock. L'àlbum serà presentat en viu aquesta mateixa setmana al Teatre de Lloseta.